Soc a l'àrea... Soc a l'àrea número 13 del Servei de Llengües Modernes de Bristol. Aquí és on s'ensenya tots els idiomes, totes les famílies de llengües romàniques, incloent, evidentment, espanyol i català. Aquests són els passadissos, hi ha moltes classes. La rebuda que m'han fet els professors ha estat boníssima, perquè ells s'han ocupat de reservar-me classes perquè jo pugui fer les meves classes, reservar-me aules perquè jo pugui fer les meves classes. Anem a saludar en un dia normal i corrent a les meves alumnes d'avui. Cap aquí, cap aquí. Hola chicas, ¿cómo estáis hoy? Hola Luis. Hola Luis. Bien, gracias. ¿Qué? ¿Estáis muy contentas de estudiar español y catalán? Sí, Sí. muy. Charlotte, ¿qué palabra o expresión has aprendido hoy? Hoy aprendí a decir tomarse algo muy a pecho. Ah, sí. ¿Y eso qué significa? Significa tomarse algo muy en serio. Aprenden realmente bien.